Joan Corrominola Vila va presentar aquest passat dissabte a Olot, a la Cosa Museu Can Trinxeria, el seu llibre Petits contes per a grans, un recull de contes senzills de llegir però complexes i profunds que va convidar els assistents a l'acte a participar d'un debat enriquidor i distès. L'acte el va presentar la Gabriela Balan, membre de l'Associació Garrotxa Cultural, i va comptar també amb la participació de la psicòloga Sílvia Ferrés Costa. Que no sabrà què fer.